tricky process because I have this fun condition where I hate everything that I've done in the past, and a lot of that stuff is things that I've done in the past. But I had the key is having a really good editor who's nice and worked through all the choices. Sorry, I've still got the pigeon on my worked through all the choices with me, and we laid out all what we thought my best cartoons were, and it turned out most of them were about sex and pigeons, and I wanted to call the book Sex and Pigeons, but they wouldn't let me. And so it's called Love in Vermin. Yeah, that was mostly the process. Doncs va ser un procés molt complicat, perquè a mi em passa una cosa molt curiosa i és que detesto tot el que he fet en el passat. En aquest cas, doncs, la solució va ser tenir un editor molt maco que em va ajudar a prendre les decisions i a desplegar doncs, tots els dibuixos i trials que pensàvem que eren millors, que va resultar que anaven tots de sexe i coloms. De fet, aquest havia de ser el títol que jo li volia posar al llibre, però no em van deixar, per tant ens vam quedar amb Amor i Alimañas. I parlant de les, com a curiositat, les vinyetes que tu dius antigues, que potser no t'agraden tant, és cosa meva o en el passat feies els turmells molt estrets? Però exageradament. Espera, que busco un exemple. He pensat que eren les més antigues, que eren com molt més semblants a... I can find you one. Sí, una com exaggerated one, like a cartoonish one. Yeah, I know, and I got told off by my editor for this. Okay, boom. Oh, you've folded that one over. Yeah, a few. Sorry. Look. Yes! Look Mireu at this això, guy. sí, ho veieu. Això són turmells. Són llumins. Horrible matchstick ankles. Are these the old ones? Yeah, that's a really old one. Yeah. Yes, just little skinny jeans, and they went out of fashion, and I stopped drawing them. Sí. Doncs el meu editor em renyava per això, ja ho sé que són horribles aquests turmells, però de fet va ser com els pantalons pitillo que es van posar de moda i després van passar de moda. Yeah, but sorry, you go? I used to focus a lot on posture and sort of the position of people and the shape of people to get my expression across, and now it's all just gone entirely into the eyes. So as the legs have got bigger, my eyes have just got bigger and bigger and bigger and expanded. De fet, una cosa que volia dir és que jo abans em fixava moltíssim en la postura dels personatges per expressar les emocions i ara he passat a fer-ho a través dels ulls, i a mesura que els ulls han anat creixent de mida, les cames també ho han fet, però els ulls ja s'han fet descomunals. I per això de les postures jo tinc un dubte perquè, bueno, això ho faig jo, és a dir, tinc un mirall de cos sencer al costat de la taula i quan vull fer una postura em miro fent-la i menys mal que he vist sola perquè és una mica grotesc, però volia saber si ell també es mira, perquè haig de dir que hi ha moments que jo no el coneixia però dic, és el tio del llibre. This is the guy in the book. Yeah, I do. For the facial expressions, not so much, but I take pictures of myself on an iPad sometimes for postures that I can't get right. If it's just like I have trouble drawing hands. Everyone does, and so I've got this whole album of bizarre pictures of just me with no shirt on, just with my cross-eyed looking at my hand. And one day I think I'm going to publish them all in a book. Yeah. We will be here, waiting. Sí. De fet, les expressions no em costen tant, però sí que per les postures em faig moltes fotos amb un iPad, sobretot de les mans, em costa molt fer mans, com a tothom. Però sí, aleshores allà a l'iPad tinc un àlbum de tot de fotos meves estranyes, sense camisa, mirant-me la mà així mig guenyo, i em penso que un dia em faré un llibre i el publicaré. The book is going to be adapted into an Oscar-winning film. I el llibre s'adaptarà i serà una pel·lícula guanyadora de l'Oscar. Vale, una pregunta estúpida. Bueno, no sé si són estúpides. Si es descobrís un nou animal i poguessin i li posessin el teu nom, no? Lo bautizaran en tu honor, quin animal t'agradaria que fos i com es diria? Oh God. Some kind of pubic louse. Sorry. Una ladilla? Una mena de ladilla, suposo. Ok. I'm so sorry. Bueno, a tot això és perquè, és veritat, hi ha coses que m'haig de recordar que jo sé, però potser la gent no sap que ell va estudiar zoologia. D'aquí tantos animales, potser,
ladilles, no sé, em sap d'això. Yeah. And what would I call it? The Will McPhail. Li posaria el Will McFracàs. Relacionat amb el llibre d'Amor i Alimañas, perquè com és un recopilatori de vinyetes, doncs parlant, per exemple, del New Yorker, no? Que ve a ser una mica com la meca, no? pels dibuixants, pels vinyetistes. Crec que vas publicar la primera vinyeta el 2014. Segons els meus càlculs tenies 24 anys. No, 26. Però normalment la gent és tan jove quan publica... O no es coneixen tots. En el meu cap es coneixen tots. No, we know each other. You're right. The first time I went to the New Yorker offices, it was a bunch of 60, 70-year-old men all complaining about money. Doncs sí, que ens coneixem. De fet, la primera vegada que vaig anar a les oficines del New Yorker eren tot senyors de 60 i 70 anys queixant-se dels diners. But I think I was part of a wave of younger cartoonists that they tried to get into the magazine to sort of freshen up the humour a little bit. It was like me when I first got through. It was like me and Liana Fink and Ed Steed and those guys. We were all sort of this. Sorry. You named him. My lover. My baby. I don't know him. I love Ed Steed. Coneixeu l'Ed Steed? Anava a dir que és el millor, però ara no puc dir, no ho tradueixis. Well, here he is! No, he's not. Però sí que és veritat que ell també em sobtava perquè té la meva edat. Yeah. He's not actually that mysterious, you know. People think he's like this. Ja. He just doesn't have Instagram, that's it. Ja, és que, mira que locura, No té tant de misteri, l'Ed Steed. La gent es pensa que és així, aquesta figura, però no, és que el que passa és que no té Instagram. I una pregunta respecte a això de treballar pel New Yorker. Un cop que ja publiques, és setmanal la revista, m'imagino, crec. Llavors, tu envies setmanalment o ells a vegades et demanen o hi ha vegades que dius, bueno, no enviaré res, o com funciona? Yeah, it's. I don't think in the olden days there were contracted cartoonists who would have to submit, but I don't think there are any now, and it's we're all sort of freelance, but with a contract drawn up. But we all submit 10 a week every week, and and they usually pick one and say no to the rest. Doncs en els vells temps tenien dibuixants, tenien vinyetaires contractats, fixes, però de fet això ara em penso que ja no en tenen ni un i som tots freelance que fem un contracte puntual amb ells. Bàsicament el que es tracta és d'enviar uns 10 dibuixos a la setmana i te'n trien un i descarten la resta. But yeah, anybody can take a week off and it doesn't matter, yeah. Però sí, pots descansar una setmana i no passa res. I pots fer el que vulguis amb aquests dibuixos després? Són teus? Ara, una d'aquestes preguntes que només m'interessa a mi. Yeah, the rejected ones, most of them were... But the others you have to ask for permission. Yeah, I think there's a certain amount of time where it runs out, which is quite surprisingly short. Okay. But they have the copyright for a little while, and then it expires. Is this interesting at all? Talking about copyright? Okay, yeah. But or I put the rejected ones on my Instagram, and yeah. The annoying thing is they usually, there's no New Yorker workers in here, are they? I'm not going to get in trouble. They usually pick the worst cartoon out of the 10 that I send. One of the silly questions, una de les preguntes tontes era, digues la veritat, algun dibuix del New Yorker et sembla una merda? Do you think, so tell the truth, do you think any pictures, any cartoons at the New Yorker are shit? Oh yeah, oh my god, yes. Mira, jo sempre he somiat de dibuixar el New Yorker, però amb la remesa que hi ha últimament de dibuixants he pensat, vull ser allà? Yeah, a lot of them are bad. But the first one I ever sold to them was a terrible cartoon. Oh God, garbage. But because you hate past things. Yeah, maybe. No, it's objectively bad. Okay. It's not in there, by the way, obviously. But it's the first one I ever sold. I was trying to do the New Yorker thing, and they do a lot of therapist cartoons. And I did these people in balaclavas supposed to be robbing a therapist's office in a car outside, saying, "We get in, we get help, we get out."
terrible cartoon. Don't add pity laughs on the front there. That's not genuine. It's not that bad. Està molt bé. La majoria de dibuixos descartats, de fet, van acabar al llibre. Els que trien, doncs sí que en tenen els drets d'autor durant un temps, però caduquen. De fet, és un temps bastant breu, o sigui que ja arriba un moment que acaba sent el teu. I molts dels descartats, doncs jo els posava a l'Instagram, però el més emprenyador és que solen triar els pitjors dibuixos. De fet, el primer que els hi vaig vendre era un dibuix horrorós, i no perquè sigui un dibuix meu passat, era objectivament dolent, i no surt al llibre, evidentment, però era, doncs jo estava intentant començar i feia, doncs, a seguir una mica el rotllo del New Yorker, que feien molts acudits així gràfics amb terapeutes, i vaig pensar, l'acudit eren doncs, uns homes així amb passamuntanyes que anaven com a atracar l'oficina, el despatx d'un terapeuta, i deien, entrem, ens ajuden i sortim. No us rieu, he vist uns riures aquí de llàstima davant, no us rieu que no fa gràcia, no era bo. The worst part of it was, I had to write therapist on the side of the building to make it clear it was a therapist's office, and I put too big of a space between the E and the R, and so it looked like it said the rapist on the side of the building. And I went, please change it, please let me change it, and they didn't let me. And it looks like my first cartoon says the rapist in it. I el pitjor és que al costat de la façana de l'edifici vaig posar un cartell que deia therapist, terapeuta, però em va quedar molta separació entre la primera part, les 3 primeres lletres, i la resta, de manera que semblava que digués the rapist, el violador. I no em van deixar canviar-ho, els hi vaig dir, sisplau, canvieu, deixeu-me que ho canviï, i no em van deixar, va ser el meu primer dibuix al New York que va sortir així. Per alternar una mica, una pregunta estúpida. Quan és el teu aniversari i si de jove o de nen vas menjar gaires Colin the Caterpillar? I si sí, explica què és. Yeah, how do you know about Colin the Caterpillar? My nephews are from Leeds. Oh, okay, right. És una cosa brutal. O sigui, no ho entenc. Bueno, no és tan brutal, però no ho entenc. Did you ask when is my birthday? Yeah, so you just, yeah, it doesn't matter actually, but... 23rd of March. Okay. Aries. Aries, I knew it. I'm Aries. All cartoonists in the world are Aries. And Colin the Caterpillar, and he's here tonight, Colin walks. Colin Caterpillar is a big, long, sort of chocolate log of a cake. Un brazo gitano, cubierto de chocolate, but... That looks like a caterpillar. Con cara de oruga. And it's got a face. But everyone knows what it is. Yeah. But believe me, when you're a kid, you're killing other kids to get the face slice. So you had a few Colin the Caterpillars. Yeah. Collins the Caterpillar, I don't know. Yeah. Colin the Caterpillars, yeah. And it never turns into a butterfly. Well, yeah, no. Doncs és un pastís amb cara d'eruga i quan ets petit mates per al tros de la cara perquè t'entallin la rodanxa, però sí, me'n vaig menjar uns quants. I és de Marks and Spencer, mai crec. no es convertia en papallona per això. And it's from Marks and Spencer. Yeah. És això, és com si al Capravo venguessin un pastís que durant fa anys tots els nens pel seu complet tenen aquest pastís. I ja està. I a mi em sembla una fantasia, la gent d'allà diu, bueno, vale, però jo sempre que veig el Colin és com, Colin, perquè sí, el meu cumple, mai és el meu cumple a Anglaterra. Que potser d'aquí li va néixer la cosa dels animals, o no. Vull saber com comença allò de la zoologia. I was raised by pigeons. Em van criar uns coloms. Sat on by a pigeon in my early years. Where did it come from? I don't know. I've always been fascinated with them. The first book that I wrote was a book when I was 5 years old. I wrote a book called How to Look After Your Snake, and it was a book about looking after snakes, written by a 5-year-old boy who had never seen a snake. Oh. It's that terrifying. I know. And imagine my poor mum when I came home from school being like, I've written something, mother, and like give it to her, and she's like, her already quiet, weird child is now writing about snakes. Doncs d'on em ve la passió dels animals? No ho sé, però el que sí que us puc dir és que el primer llibre que jo mai vaig escriure, el vaig escriure quan tenia 5 anys i es deia Com tenir cura de la teva serp. És a dir, que amb 5 anys vaig escriure un llibre sobre com tenir cura de serps. Jo, un nen que no havia vist una serp a la meva vida. I quan va arribar la meva mare, li vaig dir, he escrit aquest llibre, i ma mare va pensar, ostres, ja tenia un nen callat i ara me resulta que és un raret.
and it had how to clean it and how to feed it, and it would just be like rub it around in the bath and things like that. And then it ended. It's like a how-to for snakes, and then the last page is just a riddle about snakes. It's amazing. Okay. You have it. Dona consells sobre com netejar-les, com donar-los de menjar. Per netejar-les s'han de fer rodolar dintre de la banyera. Però sí, és un manual, i al final de tot hi ha com una mena d'enigma sobre les serps. Yeah, and then on my 21st birthday, that book got long lost, and then on my 21st birthday, my sister found it and presented it to me with an actual pet snake that I hadn't asked for, didn't want. And then I had to look after a snake while I was at university, so I had to be this weird snake guy all the way through university. I quan vaig fer 21 anys, el dia del meu aniversari, la meva germana va trobar el llibre i me'l va regalar juntament amb una serp viva que jo no havia demanat ni volia, i me la vaig haver de quedar i cuidar la serp mentre era a la universitat, i em vaig convertir en el tio raro de la serp. I think she gave it to me in a tank, but how I remember it as a cartoonist was her just sort of handing me a snake with a bag full of mice, being like, all the best, Will. I em penso que me la va regalar doncs, en un aquari, però la meva ment de dibuixant, el record que tinc és que me la va donar així, tal qual, amb una bossa de ratolins, no? Per molts anys. I parlant de ser, per exemple, el tio raro de les serps, parlem un moment de la tia rara de les oques. Jo tinc una pregunta. Tu ets Lady No Kids? Oh. No sé si sabeu qui és Lady No Kids. Yeah. Surt aquí. Yeah. It's by far my most like popular, widely spread cartoon. Am I her? I don't think so. No. No. I drew it at a time when a lot of my friends were having kids, and I felt sort of liberated by the fact that I didn't have any, and but I don't think I'm in the camp of never wanting to have kids. Yeah. I don't know if Lady No Kids is in that camp. To a certain point, I don't feel like I got away with it for writing that one cartoon, but I don't think it's my place to be sort of expanding on her as a person. You know what I mean? She's there. Yeah. Just let her rest and fly and whatever. Doncs, de fet, crec que aquesta és la meva vinyeta més popular i la vaig dibuixar en un moment en el que tots els meus amics estaven tenint criatures i jo em sentia alliberat pel fet de no tenir-ne, però això no vol dir necessàriament que no em vulgui tenir mai, I potser la senyora sense fills, doncs, tampoc pertany a aquest bàndol. I per això no em sentia gaire bé com continuant explotant el personatge, no? Prefereixo, doncs, deixar-la allà, que estigui al llibre i ja està. Sorry. For anybody that doesn't know, the cartoon is a tired-looking couple of parents with a kid in a pram, and then a friend of theirs, presumably, wearing no trousers and a top hat, saying, anyway, I'm going to follow this goose for a while and see where it takes me. And it's called The Adventures of Lady No Kids. Doncs, per si no coneixeu la vinyeta, doncs es veu una parella de pares cansats i es troben amb una dona que suposadament és amiga seva, que no porta pantalons i porta un barret de copa i els diu doncs jo me'n vaig a seguir aquestes oques a veure on em porten. I, diguéssim, al peu d'imatge diu doncs, les aventures de la senyora sense fills. There's like a Facebook group that's got 100,000 followers or something called Lady No Kids, and it's all people who don't want kids sharing their stories of life with no kids. And a couple of weeks ago, one of them messaged me on Instagram and said, just so we know, are you taking the piss out of us or do you like us? Don't worry. I de fet hi ha un grup de Facebook que hi deu haver unes 100.000 persones o així de gent que no té fills i es dedica a compartir doncs, les seves històries de vida sense fills. I fa un parell de setmanes un membre d'aquest grup em va escriure per Instagram per preguntar, a veure, te n'estàs enfotent de nosaltres o et caiem bé? I have to explain that I think there's genuinely no higher calling in life than following the goose. I think that's what it is all about. I jo li vaig haver de respondre que trobava que no hi ha cap vocació més elevada a la vida que seguir les oques, on et portin. Bueno, no sé si sap que una dada curiosa de les oques, jo vaig llegir fa poc, que hi ha una presó al Brasil que han decidit, en el fossar, feien servir gossos per quan s'escapaven els presoners, i han decidit canviar els gossos per oques, perquè es veu que els gossos els pots, amb menjar o amb molt de carinyo, pots fer-te amb ells, d'alguna manera, però les oques no hi ha pietat.
veritat. O sigui, no hi ha res que els faci canviar d'idea i funciona superbé. I si ho busqueu, existeix. Presó, Brasil o cas. Sí. I agafant a la Lady, el format jo la coneixia com a vinyeta, però realment és una història. És a dir, llavors va continuar i continua. I llavors aquest format, diguem-ne, que se surt de la vinyeta única i passa a ser com una mica una narració, per relacionar una mica amb aquest llibre, és a dir, el fet que en aquest cas és un librote, tot seguit, va sorgir la idea de fer aquest llibre arrel de que et sentissis còmode allargant les històries o va sortir ell sol d'un lloc? Yeah, no, it felt very much like being thrown into the deep end, to be honest. The origin of it was a lady who went on to be my agent emailed me and said, I've seen your New Yorker cartoons. Have you ever thought about writing a longer form book? And I lied and said yes. And then ran out and bought a moleskin and wrote book ideas and started writing them all down. Doncs sí, va ser com tirar-se a la piscina a la part més profunda. L'origen d'aquest llibre va ser que una senyora que es va acabar convertint en la meva agent em va escriure i em va dir, escolta, que he vist els dibuixos que fas al New Yorker, t'has preguntat, t'has plantejat mai fer un llibre, un còmic llarg? I jo vaig dir, sí. Llavors em vaig posar a riure i vaig córrer a comprar-me una Moleskine a portar-me idees per fer un llibre. One of the top idea was basically the idea for this book, that there are these worlds within people and that you can access them by saying things that you really mean. And she went, that one, do that one, okay, quick. And yeah, that's where it all started, really. I doncs una de les millors idees que em van sortir va ser doncs, la d'aquest llibre, no? Aquesta idea de que la gent conté mons als quals es pot accedir si es parla amb sinceritat, si es diu allò que es pensa. I llavors aquesta senyora em va dir, sí, aquesta, fes aquesta, i doncs es va acabar sortint el llibre. Jo haig de dir que bueno, per la gent que em coneix, aquí mateix només n'hi ha un, que jo sàpiga, Sergi, que és amic meu, jo no ploro. No ploro, no em funciona. Ahir a la nit vaig plorar 2 cops llegint aquest llibre. Una de content i sobretot el que vaig fer aquest matí quan em vaig llevar ha sigut trucar a ma mare. No spoilers. Però haig de dir que tu no ets Lady No Kids, però jo sóc el Nick. O sigui, és definitivament una sensació, o sigui, bàsicament descriu un tros de vida del Nick, i que és un nano que tot li va bé, tot el que podem voler, però que no té massa contacte amb el seu jo interior o amb les emocions. I a males maneres se n'adona que és molt alliberador compartir com se sent un i que sobretot hi ha una resposta per l'altra banda. I no només és bo obrir-te tu, sinó veure que la gent s'obre amb tu. I jo crec que és una cosa que costa en general. No sé si no vull dir si ets tu, perquè jo crec que és una mica exagerat, aquest noi té problemes. Issues, serious issues. Mommy issues. I definitely have that. No, it's a weird thing. Nick looks like me. Que s'assemblen. Hi ha alguns dibuixos que jo vaig pensar s'ha fet una foto i l'ha calcat. No, I didn't. But it's a weird thing when this is the first book that I've ever written, so I've learned all this on the fly. But Nick started out as me, and as you make decisions for the story that are the best for the story, you don't not make those decisions because they aren't what you're like. And so, as I kept making those decisions, Nick kept sort of drifting away from what I'm like, until he becomes like a completely different person now. He was free. Yeah, he was free, and I was free. Doncs és una cosa estranya, perquè sent aquest el meu primer llibre són coses que vaig aprendre sobre la marxa, però al principi el Nick realment era jo. I això el que va passar va fer que jo no prengués les decisions que eren millors per la història, perquè pensava, el Nick no ho faria això perquè jo no ho faria. I aleshores, a poc el Nick es va anar desviant de qui jo era i així es va alliberar, i jo també.
I think in a sense I'm most like Ren in the story. Each of the characters in the story have their own mechanism for obscuring their true self. Nick's is his like tendency to be on the outside looking in, and Hannah has been, whether she likes it or not, defined by her motherhood, and Ren hides herself with humour, and that's absolutely what I do and haven't fixed ever. And so I think I'm more like her than I am Nick. But you made money out of it. Yeah, somehow. We made money out of it. I have a mental illness that I have convinced people is my job. Jo crec que, de fet, m'assemblo més a la Ren. Tots, en el fons, els personatges d'aquesta novel·la tenen mecanismes per amagar el seu autèntic jo. No? En Nick té aquesta tendència doncs, a quedar-se fora i mirar des d'allà el que passa dins. La Hannah, encara que no ho vulgui, està definida per la seva maternitat. I la Ren doncs, amaga els seus sentiments a través de l'humor, que és el que faig jo. És un problema que tinc que no he aconseguit arreglar mai. Ara em paguen per fer-ho, no? Tinc una malaltia mental i he aconseguit convèncer la gent que és la meva feina. Hi ha una sèrie que m'encanta dins del llibre, que són les diferents cafeteries cool, que aquí ja comencem a tenir-ne bastants, el cliente tiene razón, és tot el contrari, o sigui, tu has de callar i no que te dan i punto. I és una sèrie on més enllà de la història que va continuant, vas veient les diferents cafeteries i una petita descripció de cadascuna, així com molt exagerat i molt graciós. I hi ha una en concret que vull llegir la descripció perquè sí, per felicitar-lo, perquè és una... perquè hi ha una sèrie de comparacions increïbles, el que no sé és en anglès com... Maybe you remember what was written here. Però bueno, basically this, I love this, translúcidos, the fact that they're like transparent. Oh, translucent skin. Ell va passant per llocs i para en aquest lloc es diu Twill e Hijos. La siguiente parada és Twill e Hijos. Ell no sap on quina cafeteria entrar. I llavors en aquesta, Twill e Hijos. Uno no sabe si es una cafetería o una barbería. Para el caso, podría tratarse también de la película Dunkerque. ¿Quién es Twill? Yo no sepa. Y los hijos, quizá los mozos de cuadra translúcidos que tras la barra filtran café frío de unas jarras de vidrio. O sea, mozos de cuadra translúcidos és la cosa més... O sigui, jo penso en larves, quasi, no? És una mena de... Timothée Chalamet, aquest perfil de blanco. Llevan el pelo húmedo y como peces recién nacidos, las sacudidas de sus órganos son perfectamente visibles a través de su piel de papel de cebolla. Es un gran escritor. La mezcla de la casa se añeja en las cavidades de instrumentos de cuerda reciclados. Aquí tenemos un luthier. Y sus croissants no te preguntan qué pueden hacer por ti, sino qué puedes hacer tú por ellos. No tienen wifi. Sí, i a més, al final, el cambrer li diu que aquí no es fan servir diners, sinó que funciona per intercanvis. Però que si no té res, que accepten Google Pay o Apple Pay. Sí, bueno, doncs aquestes coses. O sigui que l'heu de llegir, vamos, que anem més. Jo crec que això és vinyeta política. I think this is a political character. It's a brave stance for me to take. Això sí, és contra la gentrificació. Against gentrification. Yeah, but the truth is that I love these places. I sort of big lattes, lots of milk and sugar. Yeah, it's sort of I really like pretentious coffee shops that are and in the book it's not a spoiler I guess, but they start off as this sort of facade that mirrors Nick's sort of surface level interactions, but then eventually the coffee shops start communicating with him through their signage as he starts to open up again. And as a person, I don't know if you're the same, but I didn't have a studio when I was writing this, and so I worked in these places, and so they were my life for a long time. But you draw on paper? Yeah. And how do you do it in a cafe? I would take it in there and draw. Yeah, but I mean space on table. I mean it's a notebook. Yeah, I would just sort of snarl at people until they left. All this is paper? Yeah. What? Yeah.
There's some like digital rearranging of things. Yeah. Like this, yeah. And the colour, Yeah, but maybe, mostly. No, it's watercolor. Mamma mia. Yeah. I'm very old school. Doncs a mi... Sorry, that was a lot. No, that's fine. Irònicament, m'encanten les cafeteries pretensioses, m'encanten aquests llocs. I, de fet, el llibre reflecteixen d'entrada aquesta façana superficial, no? Aquesta interacció superficial que té el Nick. Però, doncs, a mesura que ell es va obrint, les cafeteries es comencen a comunicar amb ell doncs, a través dels cartells i de la cartelleria que tenen penjada. I, de fet, jo, quan vaig fer aquest llibre, no tenia un estudi per dibuixar i, per tant, aquest llibre el vaig fer doncs, en aquesta mena de llocs. És a dir, que parlo de la meva vida. La Flavia s'ha quedat molt impressionada perquè està tot dibuixat en paper, efectivament, i ha preguntat, com t'ho fas amb l'espai? Doncs li rugia a tothom fins que em deixaven tranquil·la a la taula i pel que fa al digital, doncs està tot dibuixat en paper, sí que hi ha una mica de reorganització digital de les imatges, però també el color és tot aquarel·la. Vull dir, jo les meves vinyetes també les faig en paper, però, clar, com que són vinyetes en el sentit que la fas i t'oblides, no? O la guardes, però clar, a mi el que m'atabala és pensar que si treballes en paper i vas veient tota l'estona tot el que has fet, aquesta cosa teva de que no t'agrada el passat, no era un problema d'anar veient el que havies dibuixat en un principi. Yeah, it was a real problem. Perdó, ara li recordo coses com Vietnam. Yeah, I know, and because it took 2 years to make, and so I would be constantly like, restarting artwork, and my editors kept sort of slapping my hand to stop me redrawing things. Doncs sí, va ser un problema perquè em vaig passar 2 anys per fer aquest llibre i constantment em posava a redibuixar coses que ja havia fet i aquí l'editor m'anava donant allà amb el regle perquè parés. But eventually I just thought, right, I'm sick of this now, you can just have it. I'm bored. Però va arribar un moment que vaig dir, mira, ja n'estic fart, agafa això i fes el que vulguis. I hi havia una pressió temporal? És a dir, li vam dit que podem tenir llest per aquesta data? You have to have it by this date. No, tight. It wasn't tight, and I missed it a couple of times. I'm quite avoidant in terms of work, and I need to be told off by a grown-up to do the work. Doncs no, la data de lliurament no era molt estricta, de fet me la vaig saltar un parell de cops, però jo tinc un perfil habitatiu pel que fa a la feina i necessito que vingui un adult a renyar-me per fer-la. And if they can sort of dress up as my mum when they do it, that would be great. I si poguessin disfressar-se de ma mare per renyar-me, seria fantàstic. Bueno, a mi això de l'aprovació externa dels adults, no? Del profe, de la mare, del pare, això a mi em segueix passant, és a dir, jo en el meu cas envio vinyeta dia sí, dia no, i a vegades no contesten al mail, senzillament l'agafen i la publiquen, i jo sempre estic esperant que algú em digui molt bé, fet molt bé, ens agrada molt. Sobretot un jefe, no? Com una figura paterna. Oh, absolutely, yeah, I totally agree, yeah. Quin és el teu segon... What's your second favorite blue cheese? El teu segon preferit... És que en català no el segon formatge blau preferit. El segon. What's my second favourite? Do you know what my favourite is? I don't care. Okay. Però saps quin és el meu primer favorit? There's one from my hometown called Lancashire Bomber. Bomber? Yeah, Like a bomber? Like a bomb. It looks like a cartoon bomb. It's like black, covered. It's a black circle. Okay. Yes. Now you know. Second favourite. Doncs n'hi ha un d'allà on visc, el Lancashire Bomber, que el bombarder de Lancashire, que sembla una bomba, és estàtic, és tot així rodonet i negre. Quan decideix fer un... O sigui, en el cas de les vinyetes, més aviat, no tant en el llibre, l'inici de dir, bueno, doncs faré això, és perquè de sobte se li passa pel cap que vol dibuixar una cosa concreta, del rotllo, avui vull dibuixar un cargol, o perquè se li acut la idea de l'acudit, o sigui, se li acudeix l'acudit en si, i llavors busca els elements que l'aguantin, o bé ser mare i li obliga a fer dibuixos. The third one, no. All of the above. Yeah. No, I've got a weird thing where I kind of need to see the thing that I'm going to draw a cartoon about before I have the idea. I can't just sit down with a blank piece of paper and go, scarecrow today. You know what I mean? Yeah, I kind of need to have gone and seen a scarecrow. A real one or a picture. A real one. And you go,
And there are dolphins in the book. Yeah, but maybe I've seen something on TV about swimming with dolphins. Yeah. But I need external influence to come up with the ideas. Doncs em passa una cosa estranya i és que necessito veure una imatge real del que vull dibuixar. No, a mi no em serveix posar-me davant del full en blanc i dir avui fem un espantaocells. No, jo necessito anar a veure un espantaocells. Però al llibre hi ha dofins. Això potser venia d'alguna cosa que vaig veure a la tele, de nedar amb dofins o així, però en qualsevol cas necessito alguna mena d'influència externa. It leads to a lot of weird situations because I say yes to a lot of things. Yeah, so that I can go to weird and hence me being in Barcelona right now. But I say yes to a lot of things in the hope that I'll go and have weird experiences and see things that will trigger my mind and come up with ideas. Yeah. Però sí, de resultes d'això, doncs dic que sí a moltes coses que em porten a vegades a fer coses molt xules, com ara venir a Barcelona, però si dic que sí a moltes coses estranyes amb l'esperança doncs, de tenir experiències i veure coses que em disparin, que m'estimulin la ment. Yeah. A mi em passa una mica el mateix, és a dir, que penso que necessito nous estímuls per tenir noves idees, tot i que acostumo a arrepentir-me d'haver dit que sí a molts viatges, per exemple. De sobte em trobo com fa un mes a Oaxaca pensant per què estic aquí. No? Però bueno, era per feina, però bueno, que de totes maneres hagués preferit estar a casa meva, potser. Llavors, clar, ja sé que és un tema una mica amanit, però durant la pandèmia el fet que no hi haguessin estímuls externs no va fer que sortissin vinyetes molt bones. En el meu cas sí, perquè eren com molt pures, era l'humor sense, o sigui, tal qual, i no temàtiques de la pandèmia. Right, I see. Well, the weird thing with me in the pandemic is that's when I was working on this book. Yeah. Yeah, and so it got a lot sadder because of that. És que és molt trist. Yeah, because I was just literally on my own. Take a picture with. I need to have this on my finger, as if I'm making a really intelligent point when I'm. Yeah, and so I was completely on my own, and the book got sort of more insular and sad because of that. But it worked well for me in the sense that I had. So many of my friends felt directionless during the pandemic, whereas I had this thing to point towards. A mission. Yeah, a mission, and it really helps me deal with the pandemic. Yeah. Were you alone? Completely alone. Oh my God. Yeah. Doncs a mi em va passar una cosa estranya durant la pandèmia i és que estava treballant en aquest llibre i crec que de resultes el llibre és molt més trist perquè jo em sentia aclaparadorament sol. I en aquest sentit crec que aquesta emoció va fer que el llibre es tornés molt més insular i molt més trist. Però en el fons a mi va ser una cosa que ja em va anar bé perquè molts dels meus amics se sentien una mica errants durant la pandèmia, mentre que jo tenia doncs, aquesta brúixola que em deia on havia d'anar, no? Tenia una missió i crec que això em va ajudar a gestionar la pandèmia que vaig passar absolutament sol. I had a next door neighbour called Jimmy who's an 80-year-old man and his flat and my flat used to be one big flat. And when I first moved in, I spent a long time trying to kill Jimmy so that we could unite the two flats. And then the pandemic hit and I was suddenly trying to keep him alive. and now I'm back to trying to kill him again. I doncs jo tinc un veí que es diu Jimmy i és un senyor de 80 anys i els nostres pisos doncs, abans eren un de sol i els van separar doncs, per fer-ne dos. I quan em vaig traslladar en aquest pis doncs, em vaig passar molt de temps doncs, planificant, intentant matar en Jimmy per poder tornar a juntar els dos pisos i quedar-me'ls jo. Però clar, durant la pandèmia va passar que no, al contrari, que el volia que continués vivint, però ara doncs, tornem a com estàvem abans i prefereixo que es mori. I did his shopping for him because he couldn't go out, and it was just that he would give me the shopping list, and it was just tinned everything, tinned hamburgers, tinned spam, tinned meat. No, that's just what he eats because he grew up in the war. It was just all tinned stuff, and then fisherman's friends, you know, the mints. Too hard. Yeah. I jo li anava a fer la compra perquè ell no podia sortir i tot el que comprava era menjar enllaunat, hamburgueses en llauna, carn enllaunada, i no perquè s'estigués preparant per l'apocalipsi ni res, sinó perquè s'havia cridat durant la guerra i només menjaven això, llavors era tot de menjar enllaunat i després els fisherman's friends, els carmelets aquests de menta per l'alè. Fortíssim.
No, jo en el meu cas la pandèmia era... Jo vivia, érem 4 al pis. I durant molt de temps tothom em deia que mal, no?, vivir amb tanta gent i que ha de ser un agòbio i tal. Durant la pandèmia tothom em deia, tia, quina puta sort que tens, perquè vam fer festes de disfresses, vam fer festes temàtiques, vam fer puzzles, jocs de taula, vam estar borratxos 24 hores al dia. S'ha de dir que tots érem dibuixants, llavors era com... I was drunk 24/7 as well, but Jo també em passava el dia borratxo, I just had to sort of invent my friends, draw pictures of people and put them on chairs. Però em vaig haver d'inventar amics, no? Dibuixava retrats de gent i els posava en cadires. Ja per anar tancant, perquè per si algú té alguna pregunta o així, però bueno, jo volia treure el tema que ho hem parlat abans, però a mi em sembla que és molt important. Germans, nebots, no? Tinc entès que deus tenir germans perquè tens nebots, o bueno, no és obligatori, no? Però sí. I llavors, en el llibre, en Nick té una germana que és més germana. Ell no ho sap, és més germana, no? Hi ha una cosa curiosa sempre que vaig a veure més germana, que de fet me'n vaig demà a Leeds a veure més germana i els meus nebots. Jo agafo i normalment li explico coses que em passen, no? Coses profundes i m'extenc, coses com, no sé, profundes, interessants, no? O feminisme, saps? Així com més pur i tal. I ma germana sempre acaba mirant-me i dient-me, tens molt temps lliure, no? Clar, perquè ella està... O sigui, un cop me'n recordo que li vaig dir, tia, hauríem de fer un llibre, hauria de fer un llibre jo, evidentment, perquè jo tinc temps, té 2 fills, clar. Li dic, bueno, hauríem de fer un llibre de tu i jo, com 2 personatges, no? 2 germanes que semblen físicament, però nada que ver i tal. I li estava explicant tot, doncs li podríem fer això i tal, jo intentant seduir-la, no? Perquè ma germana és molt anti-internet i famoseo i tal, és com no quiero aparecer en ningún sitio, nada. I de sobte li dic així com, podria ser un llibre i aniríem de gira, saps? I tu podries viatjar i podries veure gent i tal, no sé què. I de sobte ma germana diu, yes! I miro i dic, què? I em diu, ha cagado. Tenia el bebè a sobre. I era com, ok. I dic, bueno, però és que ja és un llibre això, o sigui, ja ho està fent ella, però bueno, no em deixa, no vol, però aquí en el llibre hi ha un moment, de fet, que és tal qual això. El Nick és arma de valor i diu, bueno, me voy a abrir a mi hermana, no? I l'altre és el rotllo, què? O sigui, estoy hasta aquí con el niño, con tal, no sé què. Vull dir, jo haig de dir que aquí m'hi reconec molt, però es fa estimar la germana, Yeah, I think so. And without doing it, can I do a little spoiler? It's your book. Yeah. The Nick tries. Last page. No. Don't show them what. So the book builds towards these connection sequences as Nick tries to connect with the people around him. Are you going to tell the nephew one? No, I'm going to say that it never happens with Anne, his sister. That's true. Yeah, he doesn't actually ever manage to do it, and he tries really hard, and she's got other things going on, and it never really happens. And I kind of just wanted to make the point that that it kind of isn't always necessary. Like I really value those transcendent connections that you can have with people sometimes, but I wanted to make the point that I don't mind regular small talk life as well. I think that can be nice, and it isn't always cool to do that. Well, for me, a big problem nowadays is over-communication. Yeah. You know, like, I want some mystery, please. Don't tell me how you feel all the time. Exactly. And I'm a middle child. I have an older brother, younger sister, and like I think that more with my older brother, he wouldn't want that. It wouldn't be nice for him. And I think you've got to know who you're talking to tailor your conversation to them, and what you get from that, and what each thing they say means to you is on a scale with a different person. If you know maybe what I mean. just preparing food for you means that they love you. Yeah, exactly, yeah. Doncs sí, i si m'ho permeteu fer un petit spoiler, tota la història del Nick realment està construïda per portar cap a aquestes grans escenes de connexió amb altres personatges, que el porten a obrir-se i realment a connectar. Però això amb la seva germana, amb l'Anne, no li acaba de passar. Ell s'esforça, però la seva germana doncs, té moltes coses al cap, i a la seva vida hi ha moltes coses, i doncs, no es produeix aquesta connexió. I per mi el que volia dir amb això era que
no és important o no és fonamental que sempre hi hagi aquestes connexions transcendentals entre la gent. Que tenir aquestes converses trivials sobre el temps, a la vida, està molt bé. I llavors la Flavia diu, jo estic farta de la comunicació, vull una mica de misteri, no cal que la gent m'expliqui tota l'estona com se sent. I, de fet, jo sóc un germà mitjà i amb el meu germà gran no podria tenir mai aquesta mena de connexió. No li agradaria a ell, no se sentiria còmode, no? I crec que és important modular aquestes escales de comunicació amb la gent i entendre com el que nosaltres diem o com el que ells ens diuen ens afecta a nosaltres, però no té per què tornar-se a reflectir en ells, no? De vegades que algú et prepari el menjar ja és una expressió d'afecte suprema. Jo crec que la Anne mereix una segona part. I think Anne deserves a sequel. Oh, a spin-off. Sí, més aviat. Yeah, it's called Anne. It's called In. We should just call the next one Anne. Just change the I to an Anne. Sí, que jo em preguntava per què no havien traduït el títol i llavors pensava, clar, dentro és una mica... Yeah. Inside is more like inside. Yeah, Dentro. The other languages have changed the in. I don't know. You have to ask my Because in publisher. Spanish dentro means inside. Ask Anna. It's a bit weird. Sí. És raro dentro. Yeah. Okay. Yeah. Endins. En català. Endins. Profund. Yeah. Dintre, no? No es pot dir dintre, està malament. Italian is entra. The Italian one's entra, and French is eau de dom. And you've been to all those places to talk about the book? Yeah. Nice. Yeah. Bueno, jo tinc una última pregunta estúpida i després podeu fer preguntes vosaltres. Això és una pregunta que he vist en un vídeo d'internet, d'aquests que veig 8.000 al dia, mentre no faig dibuixos. I preguntaven a la gent una cosa que em sembla molt interessant, que és, si pogués sortir líquid de la punta... I can see the question. Que ho penseu vosaltres, després us preguntaré, és difícil, Si pogués sortir líquid de la punta de cadascun dels teus dits, quins líquids serien, per sempre? Quins líquids serien? Jo no ho sé. I don't know. My brain went capitalist so quick, and I thought crude oil. La meva ment s'ha posat de seguida en mode capitalista i he pensat petroli. Oil out of all of them. Oh, I could do a different one for each finger. 5 liquids. Jesus. If you want, or 5 for oil. You know one of those automatic coffee machines that is in my hotel where it's like Americano, flat white, espresso. I just have a different coffee for each finger. For each day. I go with that. Si pogués tenir com una màquina de cafè d'aquestes dels hotels, que tens l'americano, l'espresso, el cappuccino, una de cada dit estaria molt bé. És un noi senzill. Simple boy. taste. Yeah. No, la gent a internet contestava, coses com or líquid, o sigui, ja veies el perfil, or líquid i tal. Tequila, la típica a l'oficina ho preguntaven, no? I jo ja la típica girava així tota despentinada i deia tequila. I jo pensava, no sé, jo voldria com una Karcher, jo voldria que l'aigua sortís a pressió d'un dit. Yeah. What would you guys have? Throw it open to the audience. I vosaltres què? Potser se'ns escapa alguna cosa que podria ser molt guai que sortís líquid. Olive oil. Otro rata. No, pensant en el futur. Sí, no sé. Agua. No, it's boring. Can't do water. Quin rotllo, aigua no. Tequila, vi. Yeah. L'edito. Con todos ustedes. Sí, no sé. No ho sé, jo preguntava per preguntar. Pegamento, sí, dura poc l'aventura. She said glue, and I was like, oh, you can't do much with it. Horchata. Oh, horchata, yes. You can try that. Interesting. Bueno, no sé, algú té alguna pregunta seriosa? I'm really lying in bed tonight thinking about that. Just Aquesta nit m'estiraré al llit i no podré dormir perquè estaré pensant en això. Tots els dits així. trying to get it going. Alguna pregunta? Any questions from the audience? Que bueno, també li podeu preguntar a ell directament quan estigui signant, potser a vegades fa Also vergonya. ask your question when Will is signing. Sometimes it's a bit embarrassing. Cowards, the lot of you. Sou una colla I've de got a covards. question. Why are you all such cowards? Aquesta és la meva pregunta. Per què sou tan covards? Okay. Ara no pararan. No, they're not gonna stop. Specialty coffee in New York. Oh, my coffee journey has been a long one.
I started out like Nick, as I say, I've drifted away from him gradually. But I used to like coffee as milky and as sweet as it could possibly be. Like I say in the book, like I'm being breastfed by the honey monster, is what I wanted it as, with cream on top and everything. And now I'm black Americano. Oh, you grew up? Yeah, I grew up. Yeah. I haven't. You've gotten bitter. Yes, exactly. Doncs el meu viatge a cafeter ha estat molt llarg. Al principi doncs, vaig començar sent bastant com el Nick al llibre, que m'agradaven els cafès amb tota la llet i sucre que pogués, no? Com ho vaig descriure, com si em donés el pit, el monstre de l'escuma. I amb el temps doncs, he anat doncs, separant-me d'això i avui dia em prenc amb cafè americà sol. But in New York, I really have been to a coffee shop where they charge you by the amount of time that you're there rather than the amount of coffee that you drink. Yeah, because when you don't, it's filled with people like me on laptops just writing their screenplay. For they sat with one coffee for 3 hours, and so they've now changed it to time rather than coffee. No plugs and no Wi-Fi. Yeah. No, but Wi-Fi makes me work better, so I stay there longer. No Wi-Fi makes me work better. You know? Wi-Fi, then. Yeah. I a Nova York vaig estar a una cafeteria on et cobren pel temps que t'hi passes i no pel cafè que prens. Aleshores, doncs s'estalvien tota aquesta gent que està allà escrivint el seu guió i es passa 3 hores amb un sol cafè. I jo, de fet, he de dir que treballo millor amb wifi. Vull dir, sense wifi, o sigui que si entreu en el wifi, doncs ja s'ho trobaran. Podem sortir dels líquids, eh? We can stop talking about liquid. Yeah. When I read In a while ago, it said so many things to me, and I think that authors like yourself who managed to convey all this is because in a way you have a goal of, through your art, change or do something good for the world. And what was your goal? Or what did you set out to do with this book? I think, if there's like a moral of the book that I wanted to give to people, it was, and again, no spoilers, but it was that exploring these worlds within people and truly knowing them is worth doing, even if it hurts, even if that makes you hurt even more when you lose that world, because it makes yours all the more richer. And that's kind of what I was trying to, the main point of the book that I was trying to get across. Sorry, that's sad. La moral del llibre, sense fer spoilers, però a mi el que volia comunicar a la gent era que accedir a aquests mons interiors de les persones i conèixer-los val la pena, fins i tot malgrat el mal que fa quan els has d'abandonar, perquè el teu món es veu enriquit. I crec que aquesta era una mica doncs, el tema principal del llibre. Em sap greu que és una mica depriment. Però... I loved the idea of other people going away and then having these deep conversations with people and connecting with people, their cousin, their friend, whatever, and then imagining their world as a visual place. And one of my favourite things that happens is that people tell me, describe the worlds of people that they've connected with, and it's just like the most wonderful thing. Yeah, I really like that. I una cosa que m'encantava era aquesta idea de, després de parlar amb algú, marxar, després d'haver establert una connexió amb algú, ja fos doncs, el teu amic o el teu cosí, imaginar visualment el seu món interior, no? I que la gent vingués i em descrigués el món d'algú amb qui s'havia trobat. Això em semblava una cosa preciosa. Hey, man. A veure, per què sempre tot passa a Nova York? Everything always happen in New York. Why is so magnetic? I quina és la teva relació amb And aquesta what's your ciutat? Que vas relationship veure with obligat New a York? parlar de Were Nova you York forced to talk about New York perquè és com because funciona una mica that's l'ofici the way the job works? o és una relació Or genuïna? is it a true, genuine relationship? Oh, it's a genuine relationship for me, but the inn is sort of half New York, half Edinburgh. It's sort of a fictional place, but the reason that New York lent itself to this book, and I think to a lot of art that is about isolation, is that it's a wonderful place, but in cities like that, and I don't know if Barcelona is the same, you'll have to tell me, but a thing can happen where you are surrounded by people physically, where you're on top of people physically, and you can't reach them
emotionally. You're right there and you could touch them, but I feel more alone than I ever have. And it's a thing that happens in New York quite a lot, and it's just a really frustrating feeling to have, which is why a lot of lonely work gets written in New York, because it's right there, this thing that you want to access and you can't. And yeah, that's why it lent itself to that book. With the New Yorker cartoons, it's, yeah, you know, there's a... But don't you think that people who live in New York, most of them didn't grow up in New York, but they went there because they were looking for that? Yeah. Because they grew up in towns and maybe they were bullied or whatever, and they want to be in a place where they know no one. Yes, yeah, maybe. Just sort of hide in plain sight kind of thing. Because I like Barcelona because of that, because no one knows me. Yeah. And when I go to my hometown, it's like, I'm that girl. I'm basically my sister's sister in my hometown. There's a mad thing that happened. I did a cartoon about this, is that you get told when you're in a small town or grew up in a small town that you need to go to these big towns to make it, and you need to go to like New York, London, or wherever to make it as a creative person, because that's where all the creatives are. And then you go there and you find a group of creative people and they go, let's go on a writing retreat to this small town in the middle of nowhere so that we can finally do some work. It's true. And you're like, that's literally where I've come from. What do you mean? I don't want to go back. Doncs en el meu cas ve d'un efecte genuí. De fet, el món d'Ain està mig basat en Nova York, mig en Edimburg, però Nova York és una ciutat que crec que es presta especialment a aquesta mena d'històries, perquè s'ha fet molt art sobre l'aïllament i sobre la soledat, perquè és una cosa doncs, meravellosa que tenen les ciutats de Nova York, per descomptat ho té, em pregunto si Barcelona ho té, ja m'ho explicareu, però aquesta qualitat de que pots estar envoltat de gent, pots estar pràcticament assegut al damunt dels altres, i tot i així no hi pots connectar emocionalment encara que els tinguis a l'abast de la mà, no? I jo l'he tingut aquesta sensació d'estar més sol que mai, i crec que és una sensació molt frustrant, i per això s'ha fet tanta obra sobre la soledat a Nova York, perquè realment aquesta cosa que anheles i que no pots arribar, la tens als nassos, i en aquest sentit bé, els dibuixos, les vinyetes del New Yorker, doncs en fi, perquè és el New Yorker, no? Però crec que és, i llavors la Flavia pregunta, però potser no creus que és la gent que s'amaga als pobles, que realment va a la gran ciutat, a una gran ciutat com Nova York, doncs per allà, precisament per buscar en aquesta soledat, per amagar-se una mica a simple vista, perquè a mi precisament m'agrada molt Barcelona per això, perquè torno al meu poble i allà sóc la germana de ma germana. I el Will contesta, sí, passa molt, a vegades em passava, i n'he fet alguna vinyeta al respecte, no? Que els nanos que es van criar en pobles petits els hi diuen, no, tu te n'has d'anar a la gran ciutat per triomfar com a artista, perquè tota la gent creativa és allà, te n'has d'anar a Nova York, te n'has d'anar a Londres, i te'n vas i et trobes amb tota aquesta gent artística que de sobte diu, ai, ens n'anem a fer un retiro creatiu a un poble al mig del no-res, que així treballarem molt, i jo penso, però què dieu? Jo vinc d'un poble al mig del no-res, jo no vull això. Ara li toca signar. Okay, now it's time for signing. Okay. Okay. Thank you so much, everybody. Well done. That was amazing. Well done, Will. Well done. Amazing. Can I cut a line? Would you sign my book? Oh, of course. Molt bé, Colin. Hold on. Have you got a pen? Yes. En Barcelona hay un lugar que te llena de alegría. Es como juntar una tienda de bromas con una librería. El techo es muy alto, los dependientes no tanto. No vuelan ni lanzan petardos, pero todo eso da igual, porque está la Llama Store. Compra esto, eso y aquello también. La Llama Store. Esa mano pequeña te queda fetén. No entres si lo que pretendes es algún producto robar. Está feo, irás al infierno porque la mercancía la hay que pagar. Tienen unos libros, juguetes también y solo tienen género bueno. Una vez me picó una culebra y los dueños me succionaron el veneno. Puedes ir en diciembre o enero, cuando quieras si tienes dinero. Solo que te doy con el mechero, ahora atiende porque está la Llama Store. Entra corriendo en la página web, la Llama Store. No hay nada que rime con página web, es como si Dios se hubiera convertido en un local, quitando la violencia intrínseca y todo lo del ámbito espiritual. Going on 40.
8-year-old, but they get to choose their own class name. They're the emotions class this year. Oh, okay. Because they all saw Inside Out 2 over the summer. Oh God, yeah, that's a deep one. The anxiety. Yeah. Yeah. I think it was a wildly different experience for adults than for children. Oh, and